Passatge de Santa Eulàlia. El passatge de Santa Eulàlia té una estreta relació amb el pintor modernista Ramon Casas. Una cosina de l'artista Àngels Puig Espanya va comprar el 1900 tota l'heretat de Can Carrigó amb la intenció de parcel·lar la finca i vendre-la en terrenys. Molts dels compradors van ser familiars i socis de la seva fàbrica tèxtil de Sant Benet de Bages. Can Garrigó comprenia els terrenys des de l'actual carrer de Concepció Arenal fins al carrer d'Arnau Oms i des de la Riera d'Horta fins al que seria pràcticament el passeig de Fabra i Puig. L'any 1912, Ramon Casas i les seves dues germanes van heretar de la seva mare una part dels terrenys. Allà, un nebot de Ramon Casas, Santiago Codina, va construir una sèrie de cases amb estil britànic entre els anys 1928 i 1931, obra de l'arquitecte Josep Maria Ros i Vila. Molts dels inquilins dels nous habitatges seran treballadors dels tallers del nord o de la Hispano-Suïssa. En un principi, l'illa de cases estava bastant aïllada, fins que l'urbanització les va envoltar. L'any 1976, l'Ajuntament va aprovar un pla urbanístic que amenaçava de convertir en zona verda i blocs de pisos les 36 cases de l'illa del passatge de Santa Eulàlia. Durant 40 anys, els veïns han lluitat per suspendre aquesta afectació urbanística i salvar casa seva. Enmig d'aquesta lluita, un veí descobrí la relació del passatge amb la família de Ramon Casas, un argument que han fet servir per aconseguir la seva fita. Finalment, l'any 2016, l'Ajuntament va iniciar el procés de desafectació i conservació de les cases i del passatge.